meritorio triunfo do Obradoiro ante Andorra no Sar, superando todas as dificultades en forma de lesións, os de Moncho Fernández gañaron logo de dúas prórrogas ante unha das revelacións da Liga CB. As pizarras xogaron o seu papel. Peñarroya mostrou a súa, tres pequenos na pista. Moncho agochou unha tras ver as intencións do rival. Xa o tiña claro. Surtir de balóns no poste baixo a Eman Tervencius. Defendido por un base, Reiner, o lituano empatou en contra 61 puntos. Andorra dispuxo do derradeiro ataque para gañar. Errou. Primeira prórroga. O Obradoiro, cun 17% de acertos en tiros de 3, busca e atopa a solución no xogo interior, esta vez a través de Shane Whittington. O norteamericano foi xor 23 puntos e 11 rebotes. Pero a cada canastra local respondía Andorra. Emoción por todo alto, ato empata 70. 5 minutos máis. Peñarroya volve a situar a Reiner sobre Vencius. E Vencius volve a sumar e así ato 20 puntos. Os santiagueses tiñan un filón en ataque, pero atrás acusaron o esforzo. Bullanace, 18 puntos, empataba 84. Con 7 segundos por diante, pizarra de Moncho. Como primeira opción, canastra rápida. Alizup para que Vencios colocase 86-84. E de novo a sufrir. Xogada para polémica, na que os árbitros se comeron o silbato. Non asubiaron os pasos del Bisí, nin a posterior defensa de Vencios a Sermadini. O final, triunfo do Obradoiro, o sexto da temporada. Me quero destacar sobre todo el corazón, las ganas, la lucha, el creer, el apoyo de la gente, que los necesitamos más que nunca para sacar esto adelante, ante las adversidades que nos están atacando este año, por ser capaces de seguir peleando, luchar, del primero al último. Yo creo que eso ha sido la clave de que fuéramos capaces de ganar este partido. La derrota més dura de la temporada. Així va definir el partit d'ahir Beca Burjanadze. El Morabanc Andorra va caure 86-84 a la pista de l'Obradoiro, un dels territoris prohibits a la Lliga Endesa per als tricolors. Malgrat començar malament, l'equip es va refer i va tenir el partit a les mans fins a 3 vegades. Al final, cop dur i quarta derrota consecutiva, que, com diu Peñarroya, convida a la reflexió. L'equip va entrar amb poca tensió al partit i això explica el desencert en el llançament en els dos primers quarts. L'Andorra arribava al descans amb 23 punts, unes xifres irrisòries per un equip que en tenia 84 per partit de mitjana. En el tercer quart va arribar la reacció, un parcial que els andorrans s'adjudicaven 10-21. Amb el partit a les mans, el Morabanc no el va saber matar. Un dels principals motius, el rebot ofensiu. Obradoiro ens va castigar en aquesta faceta. En el darrer minut, Vencius, de més de 2 metres, supera fàcilment Reina per empatar el partit. En els darrers segons, primer Navarro i després Reina tenen 2 bons llançaments per tornar a Andorra amb la victòria. No van entrar. La primera pròrroga va acabar igual, empat, i en aquest cas Beca falla la cistella de la victòria. A la segona pròrroga, malgrat els esforços d'un inconmensurable Beca Burjanadze, l'Andorra no va saber guanyar. Primer per aquesta vegada d'Estevich, un dels millors ahir. Obradoiro es posava al davant. I en la darrera jugada, el Bisí va per terra i Sermadini fa un mal llançament. 4 derrotes consecutives. Fa molta ràbia. Tinc un 2 pilotes de partit. Suposo que a veure. Fa ràbia perquè les has tingut, però al final poden fallar, no? Segurament hi ha més històries. Al final ens han agafat molts rebots d'atac, ens ha vingut jugar faltes i, bueno, crec que en atac hem jugat bé, però ells han estat més bé i ens han castigat molt amb el rebotat, sobretot després. Bueno, durant el partit segur que hi ha moltes més coses a analitzar. Ells ens feien una defensa canviant, que ens costava a vegades. No ens han trobat no tot còmodes en atac. Almenys hem tingut el partit, hem tingut masses o moltes opcions per guanyar el partit i no hem sabut aprofitar ni a davant ni a darrere. Llavors, pues, això et deixa el regús dolent perquè repeteixo, sense fer un bon partit, el qual no hauria canviat el meu anàlisi d'haver guanyat, però sí que és cert que podríem haver tancat el partit, però aquestes coses no són per casualitat. Si no hem tancat el partit, pues, segurament és perquè avui no tocava, perquè no hem estat com calia per guanyar un partit amb aquesta lliga.
I en aquesta lliga guanyar fora de casa i guanyar a casa contra qualsevol rival és molt complicat, i per nosaltres més. I si fem un partit com el d'avui, pues no el guanyem. I si Obradoiro hagués estat encertat, ens hauria fet un descosit. És qüestió de donar un pas endavant. Quan tothom parla bé d'un, aquesta mítica frase de que l'elogi debilita, pues és el moment de demostrar que això no és així. Moment d'arremangar-se, de treballar i de mirar cap endavant.